l'escola Lis, i entra a la plaça Sant Jaume des de les Corts, és l'escola Sol, amb els seus gegantets, el sol i la lluna, i en Codofet. En sol i la lluna i en Codofet de l'escola Sol. Benvinguts! Aquesta és la 20a Cercavila de Gegants infantils i l'escola de les festes de Santa Eulàlia, que cada any es troba com la festa major d'hivern de la ciutat i realitzen aquesta desfilada, en aquest cas des del Pati Mànic de la Casa de Caritat, on han estat exportant durant tota la setmana, i fins a la plaça de Sant Jaume per celebrar les festes de Santa Eulàlia. Aquí està fins a la plaça de Sant Jaume i l'escola Salvador Espriu de Sant Feliu de Llobregat amb les seves gegantetes, l'espriueta i la tarda